La Marxa contra el Càncer de Cornellà del Terri hauria celebrat la 28a edició aquest proper diumenge, però la crisi sanitària no ho ha permès. Tot i això, l'Ajuntament de Cornellà del Terri vol mantenir-ne l'esperit. És per això que anima els veïns i veïnes de Cornellà del Terri a descarregar-se el dorsal que s'utilitzaria des de la pàgina web de l'Ajuntament i utilitzar-lo el diumenge quan sortin a fer el passeig o l'esport permès. Així mateix demanen que es facin una fotografia i la comparteixin a les xarxes socials etiquetant l'Ajuntament de Cornellà o que l'enviïn per WhatsApp el número del consistori. A banda d'aquesta acció simbòlica, també demanen la col·laboració de la ciutadania per recaptar diners per la Fundació Encolliga, fent un donatiu a través de la pàgina web de l'entitat o el seu número de compte, posant en el concepte Marxa Solidària a la Vall del Terri. Hi ha dos objectius principals. Un objectiu és no perdre la flama de la marxa i que la gent la recordi i que aquest any 2020 no es podrà fer, però la volem fer d'una altra manera, amb això del dorsal, i ja que és una marxa solidària i que estem coordinats amb Encolliga, que és la que organitza la marxa, doncs ens ha semblat bé poder ficar aquest enllaç, aquest número de compte, perquè si la gent vol fer un donatiu, que al fi al cap és el que fem nosaltres a la marxa, que vagi a caminar, i els diners que paguen d'inscripció van per la Fundació Encolliga. Per tant, hem volgut aglutinar aquestes dues coses i poder mantenir viva la flama de la marxa. Aquesta marxa està molt consolidada al municipi i des de fa uns 6 anys se li ha volgut donar aquest caire solidari a través de la col·laboració de la delegació de Palol de Revardit de la Fundació Encolliga.